startups que han sigut mentoritzades en el marc d'Indesap, el programa d'emprenedoria esportiu organitzat per ICEP i Indescap, amb el suport d'Acció, van ser les protagonistes del Mentoring Day, que es va celebrar a la seu d'Acció. La benvinguda va ser a càrrec d'Alberto Pezzi, director de Catalunya Clústers d'Acció, i a continuació les startups que han sigut mentoritzades durant els últims 5 mesos van presentar la seva experiència al Mentoring Day. La experiencia en Indescat ha sido muy buena, sobre todo en el tema del mentoring, que nos ha ayudado mucho a especificar en el segmento del mercado donde nos tenemos que desenvolupar en el momento en el que estamos. Nos ha ido muy bien para focalizarnos sobre todo en el conocimiento de los mecanismos de financiación a los que podemos acceder en este momento en el que se encuentra el proyecto. La nostra experiència amb Indesap ha estat molt positiva, perquè ens ha permès sobretot sortir del dia a dia. Les sessions de mentoratge han servit per fer reflexions estratègiques sobre el futur de la nostra empresa i simplement per això ha valgut la pena. La persona que ens ha fet tota la mentoria, tot el mentoratge, doncs ens ha ajudat a ordenar, ens ha ajudat a gestionar, a obtenir eines de gestió que ens permetin prendre decisions i ens permetin millorar totes les finances d'aquest projecte tan engrescador que ara doncs tirarem endavant. Para nosotros, el hecho de que nos hayan seleccionado en Indescat para hacer todo el proceso de mentoring nos ha favorecido mucho a nivel de focalizar la marca a un mercado que no teníamos segmentado perfectamente. Entonces, nos ha ayudado a reconducir un poco todo el conducto de comunicación i professionalitzar un poc més l'empresa. Després de l'exposició de les 5 startups, es va realitzar una sessió de matchmaking a la que els representants de les startups van poder entrevistar-se amb algunes de les empreses d'Indescat per intercanviar experiències i buscar possibles vies de col·laboració. Amb aquest acte es va tancar la primera edició d'Indesap, que durant el 2017 va organitzar el primer dia de l'emprenedor de l'esport i va crear una categoria específica d'emprenedoria dins dels Premis Empresa i Esport que atorga cada any Indescat.